Les universitats, els centres d'investigació, tenen un paper clau en l'aplicació dels objectius per al desenvolupament sostenible. L'acció que aquestes universitats escollin farà que es produeixin les acceleracions en la transformació. Tenir en compte, quan un delinea un projecte, com transferirà aquest producte final, en el nostre cas normalment molècules, a la societat. Necessitem parlar amb els pacients, que rebran la molècula. Necessitem parlar amb els metges, que l'administraran. Necessitem parlar amb els químics, que la formularan perquè sigui estable. Necessitem parlar amb els inversors privats, perquè en algun moment necessitem els seus diners. I hem de parlar amb les farmacèutiques, perquè nosaltres, l'autònoma, no farà el màrqueting d'aquesta molècula. Però aquest segle virtuós, jo diria, et permet cada vegada aprendre més i cada vegada cometre menys errors i anar més de pressa. Jo penso que en l'entorn actual les empreses han de tenir uns valors molt importants. Ara mateix vivim en un món institucional de crisis i la gent mira les empreses com un punt de referència i cada cop la responsabilitat de les empreses és més gran. La gent vol treballar amb empreses que realment facin un bé a la societat. La recepta màgica d'una organització humanitària és que salvar una vida és un acte que està radicalment bé, diferentment de qualsevol altra consideració, ja sigui origen, raça, creença, etc. Si la societat civil organitzada és capaç de fer aquest tipus de coses, d'obrir hospitals, per exemple, en un conflicte, els que realment tenen la responsabilitat de fer-ho, és a dir, els governs i les organitzacions internacionals, si no ho fan, no és un problema de capacitat, és un problema de voluntat.